Bona tarda a tothom, gràcies per estar aquí presents. Bé, com sabeu, doncs ara fa poc va fer un any de les eleccions municipals i per aquest motiu estem aquí, per fer una mica de repàs de forma breu del que ha comportat aquest any de treball doncs, al carrer i a l'institució. I en el meu cas, doncs, també fruit dels resultats de les eleccions, doncs, vaig entrar a la Diputació. Per tant, parlaré breument del paper que estem jugant a la Diputació, no només en nom de Reus, sinó també de tot el camp i les Terres de l'Ebre, i a grans trets perquè tenim bastant de poc marge doncs, per parlar, dir-vos que a la Diputació la feina que han fet simplement és d'oposició al que actualment representa. Recordem que la Diputació és un invent del franquisme per consolidar una divisió del territori que nosaltres no hi hem cregut mai, ni creiem, apostem per les vegueries, en definitiva, en el mateix discurs d'investidura, perquè ens feu la idea, vam demanar que es dissolgués la institució per donar suport doncs, a una llei ja aprovada i apartada per aquests que ara es diuen independentistes i ens critiquen tant, que és la llei de vegueries. Per acabar l'apartat de la Diputació, dir-vos que només la persona que es presenta ara a les eleccions espanyoles per Convergència és l'alcalde de Tortosa, una persona que ha decidit consultar sobre el franquisme quan hi ha una llei de memòria històrica que s'ha de complir, que diu que tots els símbols franquistes s'han de retirar, perquè veieu doncs, quina manera tenen d'interpretar la llei. Aquesta llei no la compleixen, en canvi el mateix president de la Diputació sí que compleix la llei de banderes i cada dia, d'ençà que estem a la Diputació, en retira l'estelada del balcó perquè diu que és un símbol anticonstitucional. Per tant, amb aquesta gent doncs, l'únic que podem fer és batallar i és el que intentem fer amb la mesura que podem, només amb un diputat de 27 a la Diputació. Parlaven de caps de llista i dir-vos a la gent, si algú ens escolta que està aquí sentat, que nosaltres no ens presentem a les eleccions, que estem aquí no per fer campanya electoral, sinó que estem aquí per fer valoració d'un any de mandat. Molta gent ens ha dit que han fet un canvi d'estratègia del que abans la feina que fèiem a nivell institucional d'un regidor a 6. Breument intentaré explicar. Amb d'ençà aquest nou mandat amb 6 regidors, el primer que ens hem vist obligats a fer és a utilitzar la força que tenim i el govern en minoria que hi ha en aquests moments per tot allò que durant 4 anys no es va aprovar o no es va poder fer perquè ens tenien marginats, oblidats i a vegades insultats. Recordeu que vam tenir que anar als jutjats i tot, doncs ara intentar recuperar tot allò que no vam poder fer. Per això aquest primer any el que vam fer és una aposta doncs, per construir. Ens vam votar en contra i vam abstenir-nos, per exemple, en el debat de pressupostos per tal de que la ciutat de Reus en l'any que ve tingui un 25% del pressupost doncs, decidit, creat de forma participativa. Per ficar algun exemple, també vam aconseguir més treballadors socials a l'Ajuntament i estem intentant que la Casa del Mestres, que és una casa de propietat municipal, doncs, estigui al 100% d'ocupació i es dediqui a finalitats socials, no com ara, que està pràcticament doncs, en un estat d'ocupació molt baix. Aquest, simplement, el que volem contextualitzar és que aquest primer any de mandat hem apostat per construir amb to positiu, per intentar doncs, fer que tota aquesta gent que ens va votar, gairebé 6.000 persones, que són moltes persones, per això som segona força, però hem de tenir en compte que només a Reus van anar a votar 40.000 de 107.000 persones, per tant, no som, no, per nosaltres això no és representació total, perquè si van anar a votar 40.000 persones i hi ha 27 regidors que decideixen per 100.000 i 60.000 no van a votar, doncs és una reflexió que també ens ha de donar una mica el pes que han de tindre totes les persones que som regidors a l'hora de decidir o no decidir i saber que el carrer és la principal urna i que s'ha de consultar dia rere dia, no pas només un cop cada 4 anys. Després, per acabar, dir-vos també que molta gent ens ha fet la comparativa en aquests dies que hi ha, que segueix el pressing cup a nivell nacional, de per què a Reus doncs, van votar en contra i ens vam abstenir també dels pressupostos i gràcies a això es van aprovar. Doncs perquè vam aconseguir una sèrie de coses. Coses que ara no hem aconseguit al Parlament. Després no sé si ho tornarem a explicar o no. Per contextualitzar una mica, us llegiré un WhatsApp que em va enviar una votant de la CUP i a partir d'aquí donaré resposta i donaré per acabar la intervenció. M'haurà de donar un segon, sisplau. Senyora deia, bon dia, aquesta vegada no estic d'acord amb la CUP. Una esmena a la totalitat dels pressupostos ja no és que en aquest moment creï una escletxa al procés, és que causa un perjudici a una part de la societat. Donen nous aires i moltes portes a obrir
els feixistes i col·lectius que viuen de treure merda, però sobretot afecta la línia que des de diferents entitats estem treballant per aconseguir que un percentatge de gent que està al primíssim fil de votar sí o no en una consulta puguin caure en el desencís i anar al no. Això és el que capto de manera personal amb la gent amb la que parlo i la que intento convèncer que és millor per tots un nou país. Lliure. Ho sento, company. La resposta és dir-li, en primer lloc, com a CUP i com a persones que apostem per un país lliure, amb persones lliures, és que no hi estem d'acord, en primer lloc, perquè aquesta persona està alimentada d'un discurs, no de la resta d'opinions que es poden anar traient i debatent a l'opinió pública. Només tenen un prisma i a partir d'aquí opina. I per dir-ho d'una manera clara, simplement la gent de la CUP no donarem suport amb uns pressupostos com en cap alternativa quan sabem que hi ha 5.000 euros de retallades, hi ha 5 milions d'euros en retallades, 16.000 milions en frau fiscal que marxen cada any, sous milionaris d'alts càrrecs, empreses que privatitzen, i per un costat veiem que els sous dels alts càrrecs es mantenen, que la seva capacitat per fer diner per ells a causa de lo públic es manté, quan veiem que la sanitat i l'educació baixa, que les prestacions en ajudes socials baixen. Tot això no és el procés, això és el dia a dia. I aquesta gent que diu que estem fent desencisar i que estem destrempant el procés, estan totalment equivocats. La millor manera d'agafar gent a l'anomenat procés és dir-li que un canvi de bandera és un canvi de bandera per aconseguir algo millor. Ficar una bandera per una altra no deixa de ser un drap brut, i de draps bruts en aquest país ja n'hi ha molt. Per tant, si hem de fotre un drap que sigui una bandera, que ens ompli de sentiment, de contingut social, i no pas que comporti encara més retallades, més privatitzacions, igual de sous, i menys quan aquestes persones que ens critiquen, com l'altre dia l'Artur Mas aquí a Reus, ens tracta d'incoherents quan som els únics que han complert el nostre programa electoral. És més, aquest senyor, el senyor Mas, va estar triat pel senyor Pujol, un senyor tan patriota que tenia els diners fora del país. Amb aquesta gent no hem de fer res, i els que hem de tirar endavant el procés som naltros. I per acabar, amb la contesta que li faria a aquesta dona, que no la llegiré perquè és molt extensa, dir-li que aquí els únics que estan fallant són CiU i Esquerra. Esquerra l'any 92, els que teniu una edat, se'n recordareu el que van fer amb tota la gent que lluitava en terra lliure, que els van delatar, els van traicionar. Ara ens estan tornant a fer el mateix, tota aquesta gent. Estan apostant per anar a un viatge cap a la centre, cap a la dreta, i estan deixant que l'independentisme es torni un moviment que no és el de les classes populars. I així no aconseguirem la majoria, perquè la gent, la bandera que té la majoria, la bandera que vol la majoria és la bandera de viure bé i d'arribar a final de mes. I aquesta gent no volen aquesta bandera, volen una bandera dels interessos. Tota aquesta gent que ens critica, que cobren tots aquests diners, aquesta gent no són la majoria. En canvi, sí que arriben a la majoria, i aquí és un defecte que nosaltres hem de lluitar. En tot cas, si volem realment un poble lliure amb persones lliures, hem de seguir treballant i explicar tot això que breument acabo d'explicar a la gent que intenta només vendre un discurs, que és el que creen els mitjans de comunicació, i mai més ben dit, qui paga mana. Per tant, davant de tot això, el que hem de seguir és dient-los que l'autèntic procés és la transformació social i que res d'aprovar pressupostos ni de donar la mà a tota aquella gent que fa amb els nostres diners el que volen, que s'omplen les butxaques, que privatitzen, que ens empobreixen, i que aquí l'única bandera que hem d'aixecar és la de la transformació social, i si aquesta és la de l'estelada, realment la pujarem i ben amunt. I si no, que no hi comptin, perquè per canviar una bandera per una altra, amb això en altres no ens trobaran. Moltes gràcies. Bona tarda. Ja ho sé. Bona tarda a tothom, gràcies per ser aquí. Doncs jo us explicaré una mica què hem après també amb aquest any de mandat. Realment aprendre hem après molt i continuem aprenent. Hem comprovat per un cantó que la política, la institució, el funcionament de tot plegat doncs s'emmarquen una estètica i unes formes de fer per naltros molt antigues, molt anacròniques i per tant molt conservadores.
aquesta estètica, diguem-ne, embolica, no? És l'embolcall d'un paquet, d'uns principis ideològics que van sobre la mateixa línia ètica, d'acord? El que veiem és que aquesta manera de fer del no bellugar, del que sempre s'ha fet així i que les coses costen tant de canviar, doncs hem après també que això va molt bé al govern de la ciutat per mantenir, diguem-ne, la distància entre justament el govern i la ciutadania, les persones. Dins de la burocràcia de l'estament, la veritat també és que de vegades tens la sensació de no poder arribar a l'objectiu perseguit. Segurament això ens passa també perquè som a l'oposició i per tant el nostre poder tampoc és decisori, però crec que també aquesta sensació la podem compartir amb el conjunt de tots vosaltres i de totes les persones de la ciutat, que ens... És a dir, que ens sentim d'alguna manera aquesta sensació de marginalitat per no poder participar més directament en els processos de decisió. Però nosaltres, amb els 3 anys que ens queden, total n'han passat un, doncs continuarem treballant, com ja hem dit moltes vegades, com les formiguetes, perquè estem empenyades en fer un ajuntament transparent i sobretot participatiu. El servei autèntic del poble i que realment l'ajuntament sigui això que sempre hem dit la casa de la vila, que és la casa de tots. De fet, ja la gent que ens coneixem, doncs, o que ens coneixeu, ja sabeu que la CUP sempre ha estat al costat de la democràcia participativa i no només la representativa. Creiem que és molt important que les persones ens sentim protagonistes de tot allò que passa a la ciutat. Com ha dit el David, hem aconseguit a través del pacte de pressupostos que hi hagi una partida econòmica, doncs, perquè hi pugui haver també processos participatius. És important perquè de la mateixa manera que a casa nostra no se'ns acudirà, no sé que estiguem superemprenyats, llançar un paper a terra o aixafar qualsevol cosa, doncs de la mateixa manera quan la ciutat ens la sentim nostra com un projecte col·lectiu, també tenim una altra manera de respectar-la i de relacionar-nos amb tot l'entorn, tant persones com objectes. Per tant, en definitiva, el que ens cal és sentir-nos subjectes polítics per defensar i estimar tot allò que ens envolta, sent col·lectivitat i tenint aquesta ànima de col·lectivitat. Continuarem defensant i defensarem que és imprescindible que es reconegui, doncs, la ciutadania, el teixit cultural com a comunitat, amb poder de decisió i gestió sobre els recursos públics dels quals disposem. I aquí posem un accent especial també a la cultura, no només com a producte de consum, sinó com a camp de batalla d'una sèrie d'elements que tots coneixem, que són la llibertat d'expressió, la creativitat, l'apoderament, diguem-ne, dels processos de gestió individual i col·lectiva. Continuarem volent una societat respectuosa amb les coses i amb les persones. I només, com dèiem, si ens la sentim nostres, ho aconseguirem. Per tant, fem i farem participació i fem i farem cultura. Gràcies. Bé, bona tarda. Jo parlaré una miqueta dels plens que hem anat evolucionant i que hem anat passant durant aquest any, d'alguna de les propostes que hem presentat, com és l'ordenança de civisme, que la vam derogar al primer ple, com el ROM, que el vam presentar per modificar-lo també al primer ple, el pla específic de la bicicleta o l'ordenança de la detinença dels animals. Perdó, primer de tot, bona tarda, que no he dit res. Primer de tot, el ROM, que és el que us dic, ho vam presentar el primer ple de tots, o sigui, ara fa un any. Serveix, és el reglament orgànic municipal, serveix per organitzar tot el desenvolupament o part del desenvolupament de l'Ajuntament. El que ens diu si hem de presentar 2, 3, 1, 5 mocions per ple, per partit.
El vam presentar el primer dia i el dia d'avui exactament hem fet la mateixa feina que el dia abans que el vam presentar, cap. Els senyors de govern encara no s'han decidit a posar-nos damunt d'una taula a treballar per poder arreglar, per poder tornar-lo a fer de nou, per regular-lo una miqueta els temps que estem. El que sí que vam fer molta via per poder tornar a treballar i ficar-nos damunt d'una taula va ser l'ordenança civisme. Tal com la vam derogar, la setmana següent teníem una taula muntada perquè tots els partits polítics ens poguéssim sentar i parlar d'una ordenança de cinisme més que de civisme. Una ordenança que es va suspendre o que vam aprovar la moció amb els vots de Ciutadans, d'Esquerra Republicana, d'Ara Reus i de la CUP i socialistes. Al cap d'un any d'un procés participatiu que deien ells, d'unes persones que van anar a una reunió 4, a una altra reunió 10, on hi havia més tècnics que persones ciutadanes de Reus dient el que volien per aquesta ordenança de civisme, on ells l'han validat com el procés va ser un èxit, on cada reunió que anàvem, absolutament cada reunió que anàvem, el primer que feien era llegir que s'hi havien ficat un anunci, que s'hi havien enviat unes cartes, que s'hi havien trucat a no sé qui, cada reunió ens llegien el mateix, absolutament el mateix. La feina que tenien era llegir, és l'únic que sabien fer. Fins aquí presenten l'ordenança civisme un altre cop, remodelada per ells, van treure un accent, van ficar una coma i poques coses més, i en aquest moment, després d'un any, CiU, perquè a Reus encara tenim aquesta lacra, Esquerra Republicana, ara ja sí el govern amb 70.000 euros de sou cadascú, ara Reus, el mateix cas, amb 70.000 euros de sou cadascun, ara ja la troben excel·lent aquesta ordenança de civisme, ara ja sí, l'han aprovat tots, ara aquesta ordenança de civisme ja és una cosa excel·lent, ja tornem a multar a les persones que estan regirant un container, tornem a multar a les persones que estan demanant pel carrer, si demanen menjar, amb tot això segueixen muntant i els partits que havien derogat aquesta ordenança per tot això, ara resulta que ara ja està bé i ara tot això ja ho podem tornar a multar. Fins aquí l'ordenança de civisme, que crec que més o menys es pot veure la hipocresia que té el govern ara mateix amb la totalitat dels partits que la conformen. Per altra banda, tenim la tinença dels animals, que és una de les coses que hem estat lluitant. Tenim una comissió de la CUP que està treballant moltíssim, és una de les comissions que van presentar en moció rere moció i van donant idees perquè es pugui tirar endavant. Tenim una ordenança de tinença dels animals pràcticament tan gran com jo, té 30 anys o més de 20 anys. Com podeu comprendre, ha augmentat el nivell d'animals de companyia que hi ha a les llars perquè la gent és més benestant, per tant, la gent es pot permetre tenir aquests animals, però la gent no se'ls educa, la gent no se'ls diu si és una raça perillosa o si no és perillosa, la gent se'ls multa. Se'ls multen multes de fins a 2.500 euros. I aquests 2.500 euros no es reverteixen amb educació, sinó es reverteixen amb el que ells els dona la gana. Fa dies que estem demanant que aquests diners serveixin per donar educació, per donar bosses, per explicar on hi ha llocs per passejar els gossos, absolutament, bueno, educar la gent, tenir un gos és una responsabilitat i aquesta responsabilitat ja que es treu un rendiment. Per això, doncs que reverteixin els mateixos animals. Ells van a la seva, ens diuen que ens assentarem un dia, després de la tinença, ai, després de l'ordenança civisme va dir que ens assentaríem en una taula, que tenim molta feina. Clar, jo ho entenc, pobres. Només es dediquen a això, cobren una pasta que flipes, però no es poden assentar en una taula a treballar perquè tenen molta feina, amb la qual cosa suposo i esperem que un dia d'aquests, ara que ja tenen aquesta ordenança feta de cinisme, suposo que ara un dia d'aquests ens podrem tornar a seure i seguir treballant amb el que fa dies que estem demanant. Dins d'aquesta comissió s'està treballant per poder municipalitzar la gossera municipal, una de les moltes empreses que es volen municipalitzar que estan llançant una quantitat de diners en una empresa privada perquè ens recullin gossos si els recullen i bueno, allà estem en una línia de treball, amb algunes coses sembla que es vegi la llum, amb altres esperem que un dia s'encengui l'interruptor, però bueno, aquí estem. I ja per acabar i no fer-me més llarg, acabarem amb això sí, amb una alegria, i és que després de molts anys de lluita des del David,
de poder utilitzar les bicicletes per Reus. Per fi ens han posat un aparcament al costat de l'Ajuntament. Tenim una taula de treball on hi ha per primer cop una organització que no és política, sinó que és Bicicamp, que està treballant al costat de tots els polítics per ajudar-nos a desenvolupar el pla específic de la bicicleta, on sembla que sí que anem de cara, on sembla que comencem a veure pintures pel carrer on veurem bicicletes, senyals de trànsit, on podrem dir que la bicicleta és vehicle prioritari, on és això, tenim aparcaments nous a la plaça Mercadal, a les Ravals, on bueno, per fi a Reus podrem circular amb bicicleta amb dignitat i com volíem. Moltes gràcies. Bé, ja veieu que l'Oriol ens ha explicat que realment fem feina, i en fem feina i molta. El que passa que la gent es pensa que la feina s'ha de fer com la que porten aquestes persones fent dins de la institució, de manera tan, diríem, ortodoxa i fins i tot podríem dir-li amb olor de naftalina moltes vegades, no? Més que res, perquè us posaré un exemple. La meva motivació, la meva dedicació és l'educació, i l'altre dia, doncs bé, per com a regidora vaig assistir al Consell d'Infants l'altre dia, i més enllà del que jo els hi pogués explicar, vaig veure doncs què s'hi cuïa en aquells moments allà al ple. I realment va ser com a molt trist tot plegat. Trist i amb una mica de decepció. Allò es va convertir doncs en un teatre total, un teatre en què tots els discursos que es generaven en aquell espai era considerar la canalla com a grans líders polítics, com a líders empresarials, se'ls hi parlava d'ordenances fiscals, se'ls hi parlava de pressupostos, se'ls hi deia que tot el que ells demanaven s'inclouria dins el seu programa electoral. Com podeu comprovar, les cares de la canalla tenien molt a dir, més que res perquè no en tenien absolutament res. Però les persones que feien en aquell moment el discurs s'ho creien, perquè es creien amb l'agnificència, el fet no, d'estar allà dintre i el que suposava el ple. El ple, se'ls deia la canalla, que era la casa de la vila, que era la casa del poble, que és la casa de tots. Hauríeu de veure cada divendres si venen persones al ple. No ve ningú al ple. Ara, quan nosaltres hem fet propostes al ple, sí que hem tingut presència, perquè hem portat mocions i hem portat defensa d'aquelles persones que necessitaven resoldre bàsicament la seva dignitat, sigui com a persona o sigui com a treballadores. Per tant, nosaltres en el seu moment sí que hem portat persones al ple. Un teatre en aquell moment que es generava, no? Un teatre on cada nen i nena tenia un paper estudiat. I això realment dins la institució, aquí a l'Ajuntament, és el que nosaltres anem veient cada dia, no? Ens volen encorsetar amb una manera de fer un personatge que ells i elles tenen sumament après, però que nosaltres no hi funcionem així. Això els desconcerta bastant. És un paper estudiat perquè només actuen. Actuen però sense prendre-hi partit, i és el que els hi passava en aquella canalla l'altre dia. Actuaven amb un guió après, actuaven amb tot allò lletra per lletra escrit, però realment no n'eren protagonistes del que passava allà. Nosaltres això sí que no ho volem, perquè nosaltres el que realment volem és actuar, i actuar però prendre'n partit i participar-hi. Participar de qualsevol decisió i que no decideixin per nosaltres. Llavors, ja clar, aquesta dinàmica amb aquells aquí dintre incomoda una mica, no els hi acaba d'agradar. Des de dins també es genera un discurs que, com que anem amb uns tempos diferents, vol dir que la CUP no fa coses quan realment en fa moltes. Però, com ha dit la Mariona, les fem a poc perquè les hem de digerir. Les hem de digerir i les hem de fer partíceps de totes aquelles persones que entren en aquest procés de decisió. I a poc ho anem aconseguint. Ho anem aconseguint quan hem donat veu, per exemple, a les persones treballadores de l'hospital, perquè ara poden estar als consells d'administració o podran ser-hi per dir la seva, per dir el que necessiten. Ho hem fet donant veu a les persones, per exemple, del servei de neteja de les escoles, que fins ara estaven en una precarietat laboral
i que ara, amb una moció que la CUP va presentar, també els hem de donar veu a les seves necessitats. Hem donat veu també als col·lectius que sobretot defensen el dret a l'habitatge digne. Ara aquestes persones, aquests col·lectius, també poden entrar dins aquestes comissions de treball. Ara ja podem dir que moltes persones, dins i fora la institució, hi són presents en tot això. Però per què? Perquè la nostra visió de la política no és hermètica. El que nosaltres sempre hem dit, i ja ho vam dir en el seu moment, és que defensem minut a minut que el que volem fer és obrir aquestes portes de l'Ajuntament, obrir-les cap a fora. Ara s'obren sempre cap a dintre i el que volem és obrir-les cap a fora. En aquest any ho hem anat fent, poquet a poquet, obrint escletxes, mai millor dit obrint les petites finestres que tenim al despatx, i a poc, com ha dit la Mariona, a passet de formiga, doncs això ho hem anat fent. També us hem de ser honestes. Tenim una sensació moltes vegades que ens ha produït desgast, ens ha produït que ens falta energia, perquè moltes vegades entrem en una dinàmica que no és la nostra, però que inconscientment ens la fan que nosaltres hi juguem. La manera dels tempos d'aquests partits antics que funcionen aquí dintre, no? I t'hi porta sense que tu ho puguis evitar. Però, per sort, com que no només funcionem dins de l'Ajuntament, sinó que funcionem amb l'Assemblea, el Casal, com que funcionem amb altres col·lectius, com que treballem amb les comissions del Casal, això et dona, moltes vegades ens dona, el fet que puguem parar i puguem dir i preguntar-nos on estem i si és allò el que volem fer. I llavors ens n'adonem que no volem aquesta manera de fer, no volem aquesta manera de fer política, perquè realment el que vol la CUP i el que pretén, i ha estat fent també, i el que es proposa en aquests 3 anys, és allò tan simple, que és no perdre el món de vista. No volem perdre allò que aquelles persones moltes diuen al nord, i el que volem és fer front a aquests partits que moltes vegades es fan dir que són de gent d'ordre, aquestes persones que porten el seny al cap. I dir que seguirem donant, doncs, això, la veu al carrer, que seguirem capgirant aquest surrealisme que a vegades ens envolta, perquè, clar, mentre unes persones volen entrar, o mentre uns, diem-ho clar, mentre uns volen entrar al Senat per ser persones aforades, nosaltres seguirem demanant l'absolució d'un amic nostre, que és el Marc, i seguirem xiulant per Sant Pere quan ho vam fer el Sant Pere del 2012. I aquest és el surrealisme que nosaltres volem fer front. I que, sobretot, ja hem fet el pas, bàsicament ja hem fet el pas, perquè aquest any ha estat un any d'aprenentatge. A base de cops, també us ho hem de dir, a base de cops. No és fàcil, ara ho hem comprovat. El David ens ho deia, el Javi ens ho deia, però també ho hem pogut comprovar les persones que ara hi som. Allà funciona la base de cops, has d'estar constantment alerta, has d'estar amb un ull aquí al darrere, perquè vulgarment, perquè no te la fotin clarament. Però ara, aquest any, ja l'hem fet l'aprenentatge i ara ja hem fet el salt per saber on som i amb què juguem. I com que realment som persones que juguem fort, també voldrem entrar en el joc del govern fort i valent d'aquí 3 anys. Per tant, molts ànims i governarem, segur. Ara, com veieu allà al fons, podeu comprar els tiquets per al sopar popular, que són 6 euros de bou i arròs. Tenim tota aquesta paradeta, però aquesta paradeta, perquè us imagineu una altra vegada un exemple d'aquests, no?, que van funcionant, nosaltres portem un mes demanant el permís d'aquesta plaça i es veu que les persones que tenen els seus negocis aquí a les terrasses no sabien avui que faríem un acte així. És un exemple més del rebombori i del surrealisme aquest que us parlàvem de com funcionen les coses. Però bé,
siguem persones positives i si voleu sopar podeu anar a agafar allà els tiquets que teniu amb el preu de 6 euros i sopem totes juntes i gaudim de l'acte. I moltes gràcies. Com? Ah, una altra cosa que em diuen, que me n'havia oblidat, que és que també el dissabte que ve, ara tots aquests caps de setmana hi ha actes, el dissabte que ve, el 18 de juny, fem la festa del casal Despertaferro amb una sèrie d'actes i música continuada i que hi esteu tots i totes convidades i que sereu benvingudes. Gràcies.